Arriba l'estiu, sou família numerosa i també voleu anar en camper, no desistiu de la vostra cerca. Aquí ha arribat la Ranger 555, una camper de només 6 metres on hi poden circular i dormir 5 persones. El truc està en aquest seient que tenim aquí. Accedim al vehicle amb un ampli graó. I tenim un menjador on hi poden menjar assegudes 5 persones. 2 en els seients de circulació, 2 en els seients de cabina i la 5a plaça. Aquest seient que ens queda a l'entrada ens serveix tant per menjar com per circular. A l'hora de circular ho hem de fer a contramarxa, el que implica que haurem de canviar de posició el respatller. En aquest cas traurem el respatller i el desplaçarem en aquesta posició. Aquí tenim el nostre cinturó. Ja podem col·locar el coixí i som-hi. Però com poden dormir 5 persones dins d'un camper? Molt fàcil. Llit 1. És el llit posterior. És un llit que ens fa 1,95 m per 1,35 m d'amplada. És un llit doble comodíssim. Llit 2. El llit més gran de la furgó. 2 metres de llargada per 140 d'amplada i baixa elèctricament. Com que és una camper de H3, altura 2,90, tenim un sostre molt alt, el que ens permet que fins i tot baixant al llit 2 puguem estar en la zona de menjador prenent alguna cosa. Sí, hi havia llit 3 i el tenim aquí, al menjador. Abaixem la taula i col·loquem un llit que fa tota l'amplada del vehicle, 1,85 m per 80 centímetres d'amplada. 5a plaça de dormir, força àmplia. Anem a desmuntar-la. I ja tornem a tenir menjador. Si hi ha una cosa sorprenent en aquesta Ranger és que, a més de tenir 5 places, tots els espais es veuen molt amplis. Tenim la zona de menjador àmplia, tenim aquí una zona d'emmagatzematge, tenim una cuina bastant gran. La nevera és una nevera de 110 litres, amb congelador, una nevera de compressor de Dometic. I ara veureu el superbany. És bastant difícil que en un vehicle d'aquest tamany hagueu vist un bany tan ampli. La zona de dutxa és absolutament espaiosa. Tenim una dutxa completament gran amb un telèfon perfecte i el vàter ens queda amagat, de tal manera que quan el volem utilitzar senzillament estirem i ja el tenim en servei. Aquí trobarem la nostra pica, que s'utilitza amb la mateixa aixeta. Com que és un vehicle sobreelevat, amb xassis H3, ens ve amb el xassis reforçat. Això vol dir que és el 3500H. És un xassis que, a part de portar 3.500 quilos, té capacitat de remolcar-ne 3.000 més. Si us agrada aquest vehicle, el podeu venir a veure a Via Central. El trobareu amb diferents opcions, amb llantes d'alumini, sense llantes d'alumini, amb extras, amb tendal, amb placa solar, amb retrocàmera, sempre amb els millors equipaments. Té un preu entre uns 70 i 72.000 euros més l'impost de matriculació.